Hola, soc Ramon Boter, portaveu de l'estació d'esquí de Masella, i a continuació us explicarem els avantatges d'esquiar a la primavera en aquesta estació. Soc en Dani Caparrós, esquiador habitual d'aquí de Masella. Un dels avantatges d'esquiar a Masella al mes d'abril és que la majoria de les seves pistes estan a dins del bosc. Bones, soc Miquel Soto, client habitual de Masella, i un dels avantatges que té Masella a la primavera és que el 90% de les pistes estan encarades al nord. Me diu Sergi Valls, un client habitual de Masella. Ven aquí perquè hi ha pista d'altitud i sempre hi ha neu en altitud. Aquesta Setmana Santa tenim previst obrir tots els eixos bàsics de l'estació i és gràcies a les bones condicions naturals de la muntanya de la Tosa. Una de les altres avantatges de l'esquí de primavera a Masella és que ara el dia és llarg i es pot aprofitar les moltes possibilitats d'oci que ofereix la nostra comarca de la Cerdanya. Motiu del 150è dia d'obertura de Masella, celebrat el passat dissabte, dia 30 de març, hem posat ja a la venda l'abonament de fi de temporada. L'abonament de final de temporada té un cost de 145 euros i si esquies 3 dies o més ja queda amortitzat. Dir-vos també que amb els 145 euros de l'abonament de final de temporada ja reserven 70 euros a compte de l'abonament de la temporada 2019-2020. I encara té un altre avantatge econòmic. Si l'any vinent tramites l'abonament de temporada, et mantindrem les tarifes de la temporada present. I bé, ja heu vist com s'esquia aquesta primavera a Masella. I finalment us volem afegir 3 coses. Primera, aprofiteu per fer les últimes baixades de la temporada. Segona, penseu que l'estiu s'us pot fer molt llarg. I tercera, us volem veure aquesta Setmana Santa esquiant per Masella.